Hola, som en Marc i l'Aitor i el dia d'avui parlarem sobre la conversa. La conversa consisteix en parlar amb algú altre, és clar. Si no seria un monòleg. Les converses poden ser orals o escrites. Aquí tenen un exemple d'una conversa oral. Bon dia! Sap on és el carrer de Montserrat? Clar, tot recte a la dreta. Però potser, per comoditat, el nostre tipus de conversa preferit és l'escrita, concretament els missatges de mòbil. Aquí, aquí i aquí en teniu uns exemples. Ei, no sempre ens agrada mantenir una conversa via escrita. Estem farts dels textos per WhatsApp. Sisplau, stop textos. Amb aquest tipus de missatge és molt fàcil perdre el fil de la conversa. D'altra banda, hi ha tipus de persona davant una conversa. I saps què? Però- El Joan em va dir que el Barça no servia per res, que no li guanyava a ningú. I és que jo sóc molt del Barça. I ell saps de quin equip és? Del Betis. Digue'm tu qui és del Betis. És que a ningú li importa el Betis. Visca el Barça i visca Catalunya, no? És que visca tot. I el futbol, m'encanta el futbol. És el millor esport que he vist a la meva vida. De veritat, és brutal el futbol. No saps què m'ha passat, tio. És que... Gol! Sí! Tio, la meva mare m'ha comprat calçotets slip. Tu veus normal? Sí. Ara m'he posat pols de talc a les cuixes. Us donaré un consell. Si voleu mantenir una conversa fluida, heu de saber escoltar. Si no, s'us farà molt difícil. Saber escoltar és mostrar plena disponibilitat davant qui ens parla. Oi que sí, Marc? Sí. Com veus ha dit, és essencial rentar-se les dents. En conclusió, conversar és molt enriquidor, ja que podem compartir i socialitzar amb d'altres persones. I això és fonamental per a nosaltres. Oi que sí, Aitor? Oi tant, divendres. En fi, amb aquest vídeo ens presentem al concurs Jo tinc la paraula. Esperem que us hagi agradat i fins aviat.